The starting five for Olympiacos: number 4, Evgenis Makatsias; 5, George Sigalas; 8, Zarko Kasparya; 10, Panayotis Vasilas; and 15, Roy Tarpley. For Badalona: 5, Rafael Jopresa; 8, Jordi Villacampa; 10, Corny Thompson; 13, Ferran Martínez; and 15, Bona tarda als comandantes del pavelló de la mà d'Elias a Tel Aviv, quan acaba de començar la final de la Lliga Europea 1994 entre els conjunts de l'Olympiacos del Pireo i el 7-Up Joventut de Badalona. Des de 1980, quan ho va fer el Real Madrid, no guanya la Copa d'Europa cap equip espanyol, cap equip de la Lliga ACB, mai tampoc cap equip de Grècia ha guanyat el màxim títol continental. Per tant, és la primera final d'Olympiacos davant d'una penya que es creix quan més forta és la pressió. La primera possessió ha estat per l'equip que prepara Yanis Ioannidis, no ha pogut aconseguir el bàsquet d'Olympiacos, i la penya busca la primera cistella del partit quan els àrbitres, Stefano Casaro, l'italià, és el principal, si és avui per l'israelià Roland Birovnik, que acaba d'assenyalar la primera falta personal del matx al capità de la penya, Jordi Villacampa. La falta l'ha comès Villacampa sobre la defensa de Yorgos Sigalas, que atenció a la semifinal d'ara fa 2 dies. Davant del Panathinaikos, Sigalas va fer un gran partit, defensant molt bé Nikos Galis. No ha pogut aconseguir Tarpley fer-se amb el control de la pilota, ben marcat per Ferran, i Jofresa, Rafa Jofresa, el base de la penya, veu com Vakatsias, Eftimios Vakatsias, veiem l'acció repetida, acaba de fer-li personal. És la primera personal d'Olympiacos, encara no s'ha estrenat el marcador al pavelló de la mà d'Elias. Va ser l'equip més matinador. L'Olympiacos va arribar divendres passat a Tel Aviv, es va classificar després de guanyar Panathinaikos a la primera semifinal del març passat per 77-72. La penya de la seva banda va superar el Futbol Club Barcelona per 79-65. Aquests són, per tant, els grans finalistes d'aquesta finalíssima de la Lliga Europea 1994. Paspa i el gran perill per la penya. No ha pogut anotar. Un bon símptoma que Paspa hagi errat aquesta safata fàcil del jugador montenegrí. Moltes imprecisions en el començament d'aquest partit. La veritat és que molta espera, perquè portem ja 1 minut i 15 segons i encara ningú no ha anotat en aquesta gran final, la 37a final de la màxima competició europea, aquesta Final Four de Tel Aviv. El 7-Up Joventut és aquesta la seva segona participació en una final a 4, a la final de la final a 4, ara fa 2 anys va perdre davant Partizan, i avui, però, vol aconseguir la primera Copa d'Europa pel bàsquet català. Veiem la segona falta personal d'Olympiacos repetida, aquesta de Sigalas, és la primera del dorsal número 5 del conjunt grec. Oportunitat per Villacampa per tal d'obrir el marcador al pavelló de la mà d'Elias. No ha pogut encistellar el Jordi, però el primer llançament lliure. Encara una segona opció per Villacampa. La penya enfrontada avui a Olympiacos. Olympiacos és el Real Madrid de Grècia. Per cert, que estan a punt de fitxar a Iván Zamorano, el delanter del Madrid. Per fi, Villacampa pot aconseguir el primer punt d'aquest matx. El conjunt de el 7-Up Joventut en el marcador figura com a conjunt visitant, per tant 0-1 en aquests moments en el marcador. Ha costat 1 minut i mig a aconseguir el primer punt. Ha estat un tir lliure del capità de la penya, Jordi Villacampa, que a la semifinal davant el Barcelona va anotar 20 punts i va ser una de les claus, juntament amb el joc de Tomàs Jofresa, de la victòria de la penya. El treball fa oblidar la por escènica. Ditzel Kobradovic, 33 anys, l'home nascut a Kakac, campió d'Europa en Partizan l'any 92, que busca el seu segon títol continental. El primer del bàsquet català. Mike Smith ha estat qui ha fet ara la falta personal per part del 7-Up Joventut. Igualtat, per tant, aquest capítol és definitivament Smith qui s'encarrega de Paspa, i aquesta era la gran estratègia que havia preparat Obradovic, tal com explicava Ernest Riveras en el programa d'atac i gol d'aquest migdia de la 2 a la televisió espanyola a Catalunya. Finalment és Smith qui s'encarrega de Zarko Paspai. Atenció, perquè el conjunt de l'Olympiacos, el campió de Grècia, no està gens encertat en el llançament exterior. Encara no ha notat cap punt el conjunt de l'Olympiacos, que ha llançat ja 5 vegades a cistella. La penya tan sols ha notat mitjançant el tir lliure de Jordi Villacampa. Ara la penetració de Smith tampoc ha acabat en bàsquet. Molts nervis, moltes imprecisions en aquest partit, i efectivament, Pere, la presència, ara hi ha hagut el primer bàsquet de Vakatsias del partit, el primer bàsquet en joc del partit, la presència efectivament de Smith sobre Paspai, Corny Thompson amb Roy Tarpley i Ferran amb Fasulas. Juga Mike Smith, es desespera Obradovic, parlant amb Josep Maria Izquierdo, el seu ajudant a la banqueta de la penya. S'ha posat dempeus Tomàs Jofresa, juga el seu germà Rafael cap a Thompson. El bàsquet de Corny, l'avantatge per l'equip de Badalona, que guanya 3-2.
encara dintre del tercer minut de joc d'aquest partit, la gran final de la Lliga Europea 1994 al pavelló de la Madalies, 10.000 espectadors, ple a vessar, presenciant aquest interessantíssim partit del bàsquet europeu. I bon símptoma aquí perquè Žarko Paspaj, atenció, la gran estrella, el jugador montenegrí, no ha aconseguit cap bàsquet després de 2 intents, però el que haurà de tractar de controlar la penya és el seu propi rebot, és a dir, el rebot d'atac d'Olympiakos en el partit de la semifinal davant Panathinaikos, fins a 19 rebots d'atac. Atenció, aquesta dada va agafar el conjunt d'Olympiakos. Smith ha jugat amb Courtney, torna a llançar, Thompson ha assumit la responsabilitat, extraordinari, Courtney Thompson ha assumit la responsabilitat en un partit decisiu per la sort del bàsquet català. Thompson ha notat el seu quart punt, la penya aconsegueix el màxim avantatge, guanya a 3, 5-2, quan tracta de fer jugar la Bacatsias, que ha connectat amb Tarpley, que ha llançat de 3, però no ha pogut anotar. Molt malament en el llançament exterior el conjunt de l'Olympiakos, que porta un 11% d'efectivitat, porta un bàsquet de 9 intents, i el conjunt de la penya que ha aconseguit un màxim avantatge, una màxima diferència de 3 punts en aquesta 37a final europea de la màxima competició. Villacampa jugant amb Thompson, torna a llançar Thompson, no ha pogut anotar en aquesta oportunitat i el rebot sense dificultat l'ha capturat Tarpley per l'equip d'Olympiakos. Juga Bacatsias cap a Pastulas. La pilota la torna a controlar Imis Bacatsias. Cigales juga amb Paspaj. Paspaj pot llançar i anotar sí el seu primer bàsquet en aquest partit. Li ha costat 4 minuts i mig a Žarko Paspaj, aquest jugador montenegrí de 28 anys, a notar el seu primer bàsquet, però la veritat és que no caldrà badar amb aquest jugador perquè pot estar fred tot el partit i en els moments importants pot assumir i sap assumir la responsabilitat en el seu equip. El coneix perfectament Obradovic. Van jugar junts 4 anys al conjunt del Partizà de Belgrad. Obradovic i Paspaj, quan Jofresa ha pogut anotar 2 punts més per la penya. És el primer bàsquet del comandant Jofresa. Avui en el 5 inicial de l'equip d'Obradovic. Sant Tomàs avui a la banqueta inicialment, segurament que tindrà bons minuts per jugar també Tomàs en aquesta gran final, quan no ha pogut aconseguir el bàsquet Cigales. Ha desplaçat Villacampa i els àrbitres li han assenyalat la personal en atac que veiem repetir del jugador grec. Hem dit que arbitraven Stefano Cassaro, l'italià, i Reuben Birovnik, l'àrbitre israelià, i hem d'esperar que l'afició grega no influeixi avui en l'arbitratge. De moment, la veritat és que no ho està fent. De moment, però, si sentiu la cridòria d'aquest pavelló de la Madalies, del Yad Elià, la cridòria és dels seguidors de Panathinaikos, que han promès que animarien a la penya, no tan sols perquè els seus colors coincideixen, tots dos vesteixen de verd, sinó perquè més odien profundament el conjunt d'Olympiakos. Diuen que el conjunt d'Olympiakos és el conjunt de la gent més modesta de Grècia, bàsicament dels treballadors del port del Pireu, mentre que Panathinaikos diuen que és l'equip dels rics, i per tant, doncs, aquest maniqueisme provoca un odi visceral entre tots els conjunts. Jofresa tracta de superar Tomic, pot llançar Ferran i anotar. Déu-n'hi-do l'encert de la penya en aquests 5 minuts primers de partit. Déu-n'hi-do l'encert de l'equip de Badalona. Ferran també ha pogut aconseguir ara el seu primer bàsquet. Uns 9 punts molt repartits, 2 per Rafa Jofresa, 1 punt per Villacampa, 4 per Thompson, 2 per Ferran, i Paspaj, que pot reduir diferències per l'equip d'Olympiakos. I s'ha vist el que comentàvem, que el conjunt d'Olympiakos ho fa molt bé, això d'anar al rebot d'atac. Aquí veieu la banqueta de la penya, Željko Obradovic. Dèiem que van molt bé en el rebot d'atac, ja que tenen homes altíssims, 2-0-7. Paspaj, 2-10, Tarpley, 2-13, Pastulas. 9 segons només apuració per la penya, ha de resoldre aquesta jugada ràpidament l'equip de Badalona amb la pilota. Thompson ha jugat amb Rafael Jofresa, que llença de 2, la pilota al cèrcol, el rebot fa el mateix Jofresa. Bona actitud la de l'equip de Badalona, la de l'equip verd i negre. El rebot de Ferran extraordinari, no ha pogut anotar, però ha forçat una personal també important. Serà, em sembla, la primera de Žarko Paspaj. La falta personal del número 8, la primera. Efectivament, Žarko Paspaj, el jugador montenegrí que va jugar a la NBA, concretament amb Sant Antonio Spurs, i que, com comentava Pere Ferreres, va ser company del Željko Obradovic, aquell fantàstic equip del Partizan, on també jugava Vlade Divac, i serà important carregar de faltes Žarko Paspaj quan es produeix la primera substitució del partit. Marxa Pastulas, que no ha notat cap punt a la banqueta i ha sortit en el seu lloc el dorsal número 14, Yorgos Limniatis.
Jofresa ha jugat amb Smith, perfectament, ha connectat Smith amb Ferran, que s'ha trobat amb una nova falta personal, precisament de l'home que feia uns instants acabava de sortir al parquet, Georgios Limniatis. Veiem l'acció repetida, la personal de Limniatis, aquest jugador de 1,90 m d'alçada. Oportunitat, per tant, per Ferran d'aconseguir incrementar l'avantatge de l'equip del 7-Up Joventut. Ha transformat el primer tir lliure Ferran, un home amb experiència malgrat la seva joventut. És aquesta la seva tercera Final Four. Ha notat el primer, no ha pogut fer-ho amb el segon llançament, el rebot a les mans de Limniatis, que ha tret per Tomic, que tot i tenir problemes a l'esquena va fer una gran actuació dimarts a la primera semifinal i és també en condicions avui de jugar aquesta gran final de la Lliga Europea 1994. Heu vist perseguit per tota la pista Mike Smith, Darko Pascal, també Courtney Thompson ho fan, Tarpley, que ara hi està. Tarpley, la veritat és que no està encertat, però veieu com lluiten el rebot d'atac els jugadors d'Olympiacos, i ara sí, a la segona, Roy Tarpley ha aconseguit el seu primer bàsquet d'aquest partit, s'escurcen les diferències i el que haurà de tractar de fer la penya és de tancar el rebot d'atac del conjunt d'Olympiacos. Ara la personal assenyalada en atac, la protesta Obradovic. No acaba de creure-s'ho Jordi Villacampa. Ha estat, sens dubte, una decisió bastant rigorosa aquesta dels àrbitres. Veurem l'acció repetida sobre Tomic. Li han assenyalat la personal a Villacampa. I ara Obradovic ha ordenat ràpidament als seus jugadors un pressing a tota la pista sobre el servei de banda que hauria de fer Olympiacos, però ha rectificat l'àrbitre després de la consulta amb el seu auxiliar de decisió inicial. La pilota, per tant, la juga el 7-Up Joventut, ho fa Rafael Jofresa amb Mike Smith. El bloc de Ferran, la jugada ha continuat per Jofresa. Smith ha tractat de fer jugada amb Villacampa. 15 segons de possessió per l'equip de Badalona, amb la pilota Ferran cap a Thompson, no ha pogut llançar a 3 Corny. La jugada continua per Mike Smith, busca la penetració Smith, ha volat Smith i d'esquena a Cistella. Ha fet un gran salt, però no ha pogut aconseguir anotar. 8-10, 12-21, perquè s'acabi aquesta primera part de la gran final europea. Atenció al llançament de Tarpley, perquè si aquest ex-professional amb la NBA a Dallas Mavericks escalfa el canell, l'equip d'aquest home de Giannis Ioannidis pot començar a rotllar. Val a dir que heu vist unes imatges d'uns seguidors, de molts seguidors amb senyeres catalanes, eren els seguidors de Panathinaikos, que, com us hem dit, animaran a la penya en aquest partit. Tan sols unes 150 persones de Badalona s'han desplaçat fins aquí per animar el seu equip. Aquesta cistella que tractava d'aconseguir i aconsegueix Limniatis era una cistella que podia haver fet mal a l'equip de Badalona després d'un parcial de 4-0 d'Olympiacos. Els àrbitres, però, l'han invalidat. No ha pujat al marcador aquest bàsquet d'Olympiacos. Es manté, per tant, l'empat a 10. Som a 11 minuts i 45 segons per l'acabament d'aquesta primera part del pavelló de la Madalia, quan juga Mike Smith per Jofresa, superant perfectament Tomic. Ha llançat Jofresa, ha de ser l'igualada i ha tornat a donar avantatge a 2 punts a l'equip de Badalona. Rafael Jofresa du 4 punts, és amb Thompson el millor notador de l'equip, i Darko Pascal, que ja comença a escalfar canell, 60% d'efectivitat, 6 puntets per Pascal, que és evidentment el millor anotador d'aquest partit, que ara és empatat a 12. Intercanvi de cistelles, juga Smith per Thompson, la pilota per Jofresa. Villacampa, que encara no ha pogut anotar cap bàsquet de 2, tampoc cap triple. No n'ha llançat cap de triple. Ferran ha llançat ara aquest tir exterior que no ha pogut transformar tampoc el pivot verd i negre. Es manté, per tant, l'empat a 12 i Jofresa ha fet ara una nova falta personal. La primera de Rafa Jofresa, la tercera de l'equip de Badalona, molt més carregat Olympiacos, amb 7 faltes personals. Milan Tomic, un home que ha sortit fa una estona per tal de jugar com a base titular del conjunt d'Olympiacos, és el dorsal número 11, i atenció, perquè en la lluita pel rebot pot caure una falta personal important. Aquest que veieu és Pascal, però la falta finalment ha estat pel número 14 d'Olympiacos, Georgios Limniatis. És la tercera, l'home més carregat del partit, dorsal 14 d'Olympiacos, que ara marxa a la banqueta. Limniatis, un home que és substituït per Panayotis Fasoulas.
Fasulas és un jugador amb experiència, un pivot de 30 anys, de 2 metres 13 centímetres d'alçada, exjugador del PAOK de Salònica, on va estar 8 temporades, és el capità de la selecció grega. És un home molt intimidador, té molèsties al genoll, probablement per això li ha donat un descans Ioannidis, però ràpidament Fasulas ha tornat al parquet. Ferran no ha pogut aprofitar els tirs lliures i es manté l'empat a 12 a 10 minuts, 40 segons per l'acabament d'aquesta primera part al pavelló de la Madalies, quan ha aconseguit el primer triple del partit Olympiacos. L'ha fet Cigales i ara l'avantatge de 3 punts per Olympiacos, 15-12. És màxima. És el màxim avantatge d'aquesta primera meitat. Després el triple de Cigales, un home que ningú el titlla com a estrella, perquè les estrelles de l'equip són Paspa i Tarpley i també Fasulas, però és un home que fa una gran feina, sobretot en defensa, està perseguint per tota la pista Jordi Villacampa i a sobre és un bon llançador exterior. Ferran pot culminar aquesta jugada amb encert. Ha aconseguit anotar Ferran el seu 5è punt, un 66% d'efectivitat, és el màxim anotador fins ara de l'equip de Badalona. Ferran. Juga Tomic per Fasulas. Defensant el límit de les seves forces l'equip de Badalona. El llançament exterior ha facilitat aquest rebot i el bàsquet de Paspall. Aquesta és la polivalència, l'efectivitat i la preocupació de l'equip de Badalona. Sarko Paspall, va ser repetida, ha recollit el rebot, ha fet un bon moviment de peus, s'ha escapolit de Smith, ha notat el bàsquet, Smith es desespera, el àrbitre assenyala la persona de Smith. Olympiacos guanya 17-14, el primer temps mort del partit l'ha demanat Obradovic. ¿Y eso que solo bebes Buckler? Buckler Sin da sabor a la vida. Ha esgotat el primer temps mort del partit, l'ha demanat Selko Obradovic a 9 minuts i 40 segons per l'acabament d'aquesta primera part, quan l'equip de Badalona perd a 3 punts. 17-14 i Paspall té l'oportunitat de fer el llançament lliure addicional que havia quedat pendent després de la segona falta personal de Mike Smith. En el punt de tirs lliures, dorsal número 8 de l'equip grec, Sarko Paspall ha pogut transformar l'addicional. És Paspall l'home més ben pagat del conjunt d'Olympiacos, cobra $2,5 milions per temporada. I de moment està justificant el sou perquè ja du 9 punts. Sarko Paspall i ha agafat ja 3 rebots en atac, la qual cosa li hem donat oportunitats de segons llançaments i a sobre ha carregat ja amb faltes, amb dues, el seu marcador, Mike Smith. Villacampa juga amb Thompson davant del Tarpley. Bon moviment de Thompson que ha forçat la personal de Tarpley. Bon moviment de Thompson que ha forçat la personal del dorsal número 15 d'Olympiacos, aquest pivot de 29 anys, 2 metres 10 centímetres d'alçada, exjugador dels Dallas Mavericks i també exjugador de l'Aris de Salònica. Va ser màxim rebotador la temporada passada precisament el conjunt grec de l'Aris. I després de ser suspès com a reincident per consum de drogues a l'NBA, ara ha passat els 2 anys que ha d'estar fora de la competició i diuen, s'ha publicat en alguns diaris de Dallas, que la temporada vinent podria tornar al pitjor equip de la NBA, els Dallas Mavericks. La veritat és que Roy Tarpley està demostrant que pot assolir un nivell digne de jugar a la millor lliga del món. Està també assolint un bon nivell avui amb l'equip de Badalona. Thompson, que ha notat ara els 2 llançaments lliures, es converteix en el màxim anotador de moment del Joventut amb 6 punts. La Penya guanya, la Penya perd encara de 2, però 16-18, quan Paspall ha posat la directa, no ha pogut anotar, no poc ha pogut fer, però finalment Tarpley, molt atent, ha aconseguit el bàsquet. Absolutament perduts els homes del 7-Up Joventut pel que fa al rebot defensiu. Per 2 vegades, Fasulas i Tarpley han entrat al rebot d'atac. Atenció perquè du 11 rebots Olympiacos, 5 d'ells en atac. Els àrbitres assenyalen la segona personal en atac de l'equip del 7-Up Joventut. En aquest cas li han assenyalat a Thompson. És la primera falta personal d'Axorni sobre
Tarpley, enrere dels àrbitres, que li ha fet passar el Thompson, quan ha fet la primera substitució Obradovic a l'equip del Severab Joventut. Villacampa ha marxat a la banqueta, ha entrat al seu lloc Tomàs Jofresa. És a dir, que a pista els dos germans Jofresa, una tàctica que davant el Barcelona va anar molt bé en alguns minuts de joc a la semifinal d'ara fa 2 dies, aquí al pavelló de la Mà d'Elies, que no és ple ni de bon tros, però que estan monopolitzant l'atenció a les graderies, sobretot els seguidors d'Olympiacos i Panathinaikos. Olympiacos animant el seu equip i Panathinaikos de moment animant la penya. Juga Tomàs Jofresa en la seva primera aparició en l'atac de l'equip de Badalona. No ha pogut començar amb encert avui Tomi, perquè aquesta recuperació de pilota del conjunt d'Olympiacos permet el bàsquet de Cigales. 2 pilotes consecutives perdudes per la penya, 3 pilotes al llarg d'aquest partit. Aquí veieu Zeljko Obradovic, 4, perdó, ha perdut la penya, una Olympiacos, Obradovic que s'enfada, i el conjunt del Sevenab que està perdent per la màxima diferència en aquesta primera part, 22-16, i sort ara que la falta de Tomàs no proporciona un 2+1 per Cigales, un home que està fent molt de mal al conjunt del Sevenab. Veiem la personal repetida de Tomàs Jofresa sobre Cigales, l'escorta de 22 anys, 2 metres centímetres d'alçada, Jorge Cigales. L'oportunitat, per tant, pel dorsal número 5 d'Olympiacos. La penya perd 16-23, després d'aquest primer llançament lliure transformat. És el 6è punt de Cigales, 100% d'efectivitat. Ha transformat aquest tir lliure que ha llançat, abans ha llançat un bàsquet a 2 i un triple, i els ha transformat també, al igual que ara aquest segon llançament lliure. I el conjunt d'Olympiacos que guanya 16-24 o 24-16, màxima diferència, màxim desavantatge de 8 punts pel conjunt del Sevenab, que està tenint moltíssims problemes per agafar la pilota sota el seu propi cèrcol, i també està tenint molts problemes per atacar davant la defensa del conjunt d'Olympiacos. Es desespera Obradovic a la banqueta de l'equip del Sevenab. Sembla que els seus jugadors no acaben de fer la lectura adequada que vol el tècnic serbi de l'equip de Badalona, quan Tarpley ha pogut arribar tard aquesta pilota, que passarà a possessió del conjunt del Sevenab Joventut. Aquí veieu Yanis Ioannidis, un home que també ha jugat o ha participat en moltes Final Fours, i aquest és Zeljko Obradovic, també és la seva segona Final Four. Està explicant Jordi Villacampa com ha de fer-ho per aprofitar-se dels bloquejos i marxar de l'enganxifós marcatge de Giorgos Cigales. Dèiem que Yanis Ioannidis, l'entrenador d'Olympiacos, ex-seleccionador grec, ha participat amb aquesta en 4 Final Fours com a entrenador. Ha aconseguit el seu primer bàsquet Tomàs Jofresa. Un bàsquet important aquest de Tomi. Quan tornem a veure Yanis Ioannidis donant instruccions als seus jugadors a l'equip d'Olympiacos. Morales ha sortit al parquet substituint Thompson, un Thompson que ha començat de manera esplèndida, que ha anotat 6 punts. A partir d'aquest instant, la responsabilitat per Juan Morales, dorsal número 12 de l'equip de Badalona. Veurem què és el que fa el pivot bilbaí de la penya. Els dos pivots ara... Un equip, en aquest moment, nascut tots al territori espanyol, menys, en aquest cas, tots espanyols, menys Mike Smith, que és nascut a Nova York, però també és espanyol. Per tant, Corny Thompson a la banqueta, i veurem ara si l'anticipació defensiva pot servir per tallar algunes pilotes i que Zarko Paspa no jugui amb la comoditat en què ens té acostumats a veure'l. És un home que fa fàcil sempre el bàsquet. Molt atent ara Mike Smith. Només 14 segons per jugar a Olympiacos, ha de buscar un atac ràpid, per tant. Tomic tractava de fer jugada. Tarpley ha jugat amb Paspai, sota la cistella de la penya. Paspai s'ha trobat amb una nova falta personal. En aquest cas de Ferran, veurem l'acció repetida. La personal és de Ferran. I els 6 lliures seran per Zarko Paspai. Som a 6 minuts i 41 segons. La penya té molts problemes per aturar el joc d'Olympiacos. La veritat, anava a dir que Zarko Paspai és un home que, pel que fa al seu joc, ha evolucionat. Ja que era en aquella magnífica selecció de Iugoslàvia, ell va ser doble campió d'Europa i campió del món a Argentina. En aquella selecció era un home que utilitzava molt el seu llançament exterior, però ara s'aprofita molt més dels seus 2 metres i 7 centímetres, li agrada jugar a la posició de pivot baix,
I és un home que fa molt de mal al seu defensor, perquè sempre és un home més baixet que no pas ell. Ha lluitat bé per la possessió de la pilota Smith. Juga amb Jofresa. Rafa juga amb Smith un altre cop. La pilota per Ferran jugant el Joventut fora del perímetre. El llançament de 3 de Mike Smith. Bon rebot de Morales. Contra tauler el bàsquet de Juan Morales. Els primers 2 punts del pivot bilbaí de la Penya. El primer bàsquet de Morales. Marcador 20-24, ha pogut reduir diferències amb un parcial de 0-4. L'equip d'Obradovic. La primera acció de Morales no ha pogut ser més positiva. Rebot d'atac, era el quart rebot d'atac del conjunt del 7-Up Joventut i bàsquet, els seus 2 primers punts. I ara aquestes accions d'atac s'han de culminar amb bones defenses. Sembla que està intensificant les accions defensives del conjunt del 7-Up. Ara sí que les ha llançat molt forçat. Aquest rebot ha de ser de la Penya i efectivament Ferran ha agafat el seu segon rebot. És la segona falta personal de Paspai. 20-24, guanya Olympiacos, ha demanat el seu primer temps mort Yanis Ioannidis, l'entrenador del conjunt grec. Dinero. Si durante este mes usted compra un Citroën AX, ZX o Santia, va a ahorrarse dinero. El cambio de coche recibirá una subvención del gobierno. Y esto sumado a la subvención del gobierno se convertirá en mucho dinero. Solo durante este mes. Mucho dinero. No te imaginas lo que Citroën puede hacer por ti. Encara dintre d'aquest temps mort demanat per Yanis Ioannidis, l'entrenador del conjunt d'Olympiacos de Penya. Si aconsegueix ara arrodonir aquesta jugada, podria fer un parcial de 0-6 que podria tornar-lo a deixar absolutament dintre del partit en aquest pavelló de la Madalies de Tel Aviv, que va ser escenari l'any 1971 d'una final a partit únic, com eren en aquell temps, de la Copa d'Europa. La van jugar l'Ignis de Varese, l'equip d'Itàlia que va guanyar a la Jugoplàstica de Split. I precisament el pavelló de la Madalies és escenari dels partits del Maccabi, que va ser el darrer equip que va perdre davant un equip espanyol en una final europea. Això fa ja 14 anys, any 80, i el Real Madrid va vèncer el Maccabi. Des d'aleshores el Barça ho va intentar el 84 amb Banco di Roma i va perdre, el 85 ho va intentar el Madrid davant Girona i va perdre, i després ja va arribar Saragossa 90 i París 91 amb les derrotes del Barcelona i Istanbul 92 amb la derrota de la Penya. Segurament podria ser aquest any la primera victòria d'un club català a Europa. Era important aquest llançament d'1+1 per Tomàs. Ha transformat el primer llançament lliure Tomi. I la segona opció, per tant, per Tomàs Jofresa. El parcial és de 0-5 després de l'errada d'aquest segon llançament de Tomàs. Bé, malgrat no jugar gaire bé, el conjunt de la Penya no ha deixat que es desempallegués en el marcador del conjunt de l'Olympiacos. És a dir, una mica el que li va passar a la primera part davant el Barcelona. Ara, però, Darko Paspai demostrant que és un home molt difícil d'aturar. Ha anotat el seu 11è punt, però malgrat tot, les diferències no són gaire amples i a poc que la Penya comenci a jugar bé i comenci a trobar l'encert en el llançament exterior, les coses poden arreglar. Villacampa ha forçat ara una nova personal del conjunt d'Olympiacos, la personal de Panagiotis Fasoulas. És la primera falta personal de Fasoulas, el pivot d'Olympiacos. Els llançaments lliures per Jordi Villacampa. El primer l'ha transformat després de la primera falta personal del sostre del conjunt grec. El segon llançament lliure l'ha llançat Villacampa, l'ha notat també el capità de la Penya. El marcador 26-23, encara 3 punts d'avantatge per Olympiacos. 3 punts anotats per Jordi Villacampa, tots 3 des de la línia de tirs lliures. El capità de la Penya haurà de començar a trobar bloquejos per desempallegar-se de cigales i haurà de començar a escalfar el seu canell. La personal ara sobre Paspai, li ha fet Morales. Serà la primera falta personal de Morales. La Penya continua jugant amb un únic director de joc. Ara Tomàs Jofresa, després el relleu del seu germà, ara a la banqueta.
Juga per tant la penya amb Tomàs Jofresa, Villacampa, Smith, Morales i Ferran. És una jugada d'1+1 per Zarco Paspall. Heu vist les seves estadístiques sobreimpressionades. 11 punts, 4 assistències i una actitud a l'hora de... 4 rebots, més ben dit, i una actitud molt positiva a l'hora de llançar amb més d'un 50% d'encert. Ha ampliat la diferència fins a 5 punts, avantatge per Olympiacos Paspall, 23-28 al marcador, hem entrat en els 5 darrers minuts d'aquesta primera part. Quan juga Smith per Ferran, el llançament triple de Ferran, l'ha transformat el pivot verd i negre. És el primer triple que transforma la penya al segon d'aquesta primera part. Després de 2 intents. Per tant, doncs, un bon moment per aconseguir el triple mitjançant Ferran, un home que té un gran canell. Ara bona anticipació sobre Fazulas. I aquí veieu com ràpidament Morales i Ferran s'ajuden, tractant d'anar a ajudar, a fer ajudes defensives sobre Fazulas i sobre Tarpley. I aquí teniu Zeljko Obradovic, un home que ha preparat a consciència aquest partit davant del Olympiacos. No ha arribat aquesta pilota en la defensa de Badalona, però només té 8 segons de possessió Olympiacos. Ha de defensar bé aquesta jugada. Tomic, el llançament triple, Tomic filtra. Ha clavat el triple Milan Tomic. El jugador naturalitzat, Tomic, ha clavat el tercer triple d'aquest partit. Un home que va néixer a Šibenik, igual que Dražen Petrovic. Torna a provar de 3, Ferran no ha pogut anotar aquesta oportunitat i Morales li ha fet personal a Fazulas en la lluita pel rebot d'atac. És la segona falta personal de Morales. El marcador 26-31 favorable a Olympiacos. Som a 3 minuts 52 segons per l'acabament d'aquesta primera part. Llançaments lliures per Fazulas. I veieu, heu vist preparat ja Courtney Thompson per tornar al parquet. Cal assegurar el rebot. Aquests jugadors d'Olympiacos van molt bé el rebot d'atac. Ara la penya haurà de tractar de córrer i trencar el balanç defensiu del conjunt d'Olympiacos. I veurem si cau el triple de Tomàs. No l'ha transformat, però el rebot de Ferran ha estat enorme i això ha provocat la segona falta personal de Fazulas. Torna Thompson al parquet. Seu Morales, que en els minuts que ha estat en joc ha fet una tasca molt encertada. Sí, sobretot d'actitud, ha sortit molt motivat. Juan Morales ha fet 2 punts, ha fet un rebot d'atac, però s'ha carregat amb 2 faltes ràpidament. I per això Zeljko Obradovic està distribuint de manera raonable els seus jugadors a pista perquè no es carreguin de faltes. Ferran del seu equip. El segon llançament lliure l'ha notat també el dorsal número 13 del conjunt del 7-Up Joventut. 28-31, 3-35 per arribar al descans. Marca jugada Tomic, dorsal número 11 del conjunt d'Olympiacos. La penya sembla que preferia aquest rival a la final que no pas Panathinaikos, amb qui s'havia enfrontat a la Lliga Europea aquesta mateixa temporada sense gens encert. Psicològicament era millor començar de fer-ho amb un rival com aquest d'Olympiacos. Villacampa ha fet la jugada personal i ha aconseguit el seu primer bàsquet en joc. El 5è punt de Villacampa, els 3 anteriors eren de tirs lliures. I per tant és la primera cistella de 2 punts que aconsegueix Villacampa. I a la jugada anterior Zarco Paspall ha anotat el seu 15è punt. La veritat és que Paspall ja està començant a fer una miqueta el que vol. Un home, aquí el teniu llançant des de fora, ara però cada dia no és diumenge. La pilota ha tocat al peu de Ferran. I encara tindrà 30 segons més de possessió el conjunt d'Olympiacos, però la veritat és que aquest home, el dorsal 8 del conjunt d'Olympiacos, el montenegrí Zarco Paspall, està demostrant que sap assumir les seves responsabilitats. Com agafa Jofresa Tomic, és un marcatge extraordinari. Com extraordinària és la intensitat defensiva del 7-Up Joventut. La defensa que ha aplicat aquest home, Zeljko Obradovic. L'entrenador de l'equip de Badalona, Catalunya busca avui a Tel Aviv un campió europeu. Com a 2:35 pel descans, 30-33, guanya 3 Olympiacos.
però la pilota és per l'equip de Badalona. Juga Thompson amb Villacampa, davant d'ell Cigales, pot llançar a 2, Villacampa s'ha jugat l'un contra un i ha pogut aconseguir el seu 7è punt extraordinari d'aquest bàsquet de Villacampa, que deixa el 7up Joventut a un punt d'Olympiacos. Ha reaccionat Jordi Villacampa, que malgrat l'enganxifós marcatge que rep del número 5 d'Olympiacos, Giorgos Cigales, ha aconseguit els 4 darrers punts de l'equip del 7up Joventut, un equip, ara el llançament és de Tarpley, bàsquet de Tarpley, quin canell que té aquest nord-americà, Roy Tarpley, 8 punts Tarpley. Dèiem un equip al conjunt de la penya que dona la sensació que no està jugant gaire bé, però malgrat això, la veritat és que tan sols perd de 3, és a dir, que aquesta és una bona sensació de cara a una segona meitat. És una mica el que li havia passat a la seva semifinal amb el Barça, l'equip de Badalona. Torna a llançar a 3 Jofresa, ara probablement s'ha precipitat talment, no ha pogut aconseguir el bàsquet. I aquesta precipitació fa que Obradovic demani el seu segon temps fort després d'aquesta segona falta personal que el àrbitre ha assenyalat en aquesta jugada defensiva Tomàs Jofresa sobre Milan Tomic. Un minut i mig per arribar al descans. Ha demanat el segon temps mort que disposa en aquesta primera part Obradovic, que està parlant directament amb Tomàs Jofresa, explicant-li què és el que vol d'ell, possiblement no qüestionant-li el darrer llançament, però sí explicant-li ben bé què és el que s'espera en aquest partit. Un partit importantíssim per la sort del 7up Joventut i també del bàsquet català, ja que a les semifinals es van haver d'enfrontar els dos equips catalans. Un d'ells va haver de quedar fora al Barcelona, que per cert ha perdut en el partit pel tercer i quart lloc, amb el conjunt del Panathinaikos. I el 7up Joventut mira aquí d'aconseguir, mira en aquest partit d'aconseguir el primer títol del bàsquet català en la seva història. La veritat és que el Barça havia preparat el partit d'avui pel tercer i quart lloc pràcticament com un entrenament de cara al compromís de diumenge al Palau Sant Jordi amb el Caja San Fernando de Sevilla. Avui no ha pogut jugar Andrés Jiménez, que continua amb els seus problemes musculars a l'abdomen. La notícia es podria confirmar les pròximes hores, ja quan el Barça arribi a Barcelona. Probablement la temporada s'ha acabat per Andrés Jiménez, que ha tingut que jugar aquí a Tel Aviv la semifinal amb la penya, absolutament anestesiat. S'ha vist a Ioannidis cridant moltíssim als seus jugadors i dient-li, semblava que li deia Fazulas, que es desempallegui del seu defensor, xicava amb un cop d'espatlla, quan a pista és Milan Tomic, aquest jugador serbi nacionalitzat, joveníssim, 20 anys, es va nacionalitzar grec abans dels 18 anys, com és legal fer-ho per poder jugar després, sent ciutadà grec. I aquí teniu Tomic, 4 punts, i les diferències 32-36, guanya de 4 l'equip d'Olympiacos. Ha transformat també el segon llançament lliure, 2-2 Milan Tomic, per tant, els llançaments lliures, 5 punts Tomic, marcador 32-37, de 5 per la penya, quan juga Thompson, davant d'ell Tarpley, ara Bacazia se n'encarrega de Villacampa, és Mike Smith qui du el control de la pilota, qui fa jugada per Tomàs Jofresa. Ha jugat amb Ferran i Ferran ha pogut aconseguir el seu 12è punt. Ara sí, han mogut bé la pilota els jugadors de la penya, que es troben un equip del conjunt d'Olympiacos que defensa individualment, però que moltes vegades els homes alts, en concret Tarpley i Fazulas, fan una zona dintre, és a dir, que no persegueixen el seu home, sinó que fan una mena de defensa en zona, una mena de defensa mixta a zones pel conjunt d'Olympiacos. A la mitja volta ha llançat Tarpley, desequilibrat, no ha pogut aconseguir el bàsquet. Com a 35 segons per l'acabament d'aquesta primera part, farà una jugada lenta, una jugada llarga a l'equip de Badalona. Thompson amb el control de la pilota, davant d'ell Tarpley. Ha jugat amb Smith, 13 segons de possessió. Continua amb la pilota Smith, cap a Thompson, que busca la penetració, ha obert cap a Ferran, que pot fer aquest llançament exterior i aconseguir el bàsquet. Extraordinari el bàsquet de Ferran, 14 punts Ferran, 16 segons per l'acabament d'aquesta primera part. El 7up Joventut es torna a col·locar en aquests 10 minuts finals de la primera part, per segona vegada a un punt d'Olympiacos. A mi em sembla que tota la gent que està veient aquest partit a Catalunya, però els seguidors del bàsquet, els seguidors de la penya, aquests que estan veient en pantalles gegants, tant a Llampià com al pavelló mateix de la penya, com a la discoteca Titus, deuen estar pensant
que malgrat no haver-se jugat gaire bé o donar la sensació de que a voltes, a estones d'aquesta primera part, les coses no acabaven de rotllar, la veritat és que si fas una ullada freda i pura al marcador, aquest diu que la penya tan sols està perdent d'un punt, és a dir, que a poc que la penya pugui jugar, pugui fer una segona part com la que va fer davant el Barcelona a la semifinal, la penya pot aconseguir la victòria en aquest partit. És exactament el mateix que li va passar a la primera semifinal. La penya perdia el descans amb el Barça de 5 punts, 36-31, però després va ser capaç, amb una gran segona part, amb una extraordinària segona part, de Tomàs Jofresa i Jordi Villacampa, de capgirar el marcador i guanyar finalment per 79-65, la qual cosa li va proporcionar l'accés a la gran final d'avui. Ferran Martínez és el millor notador del conjunt de la penya amb 14 punts, quan ja s'està executant la que segurament serà la darrera jugada. Bé, ara hi ha falta personal de Courtney Thompson, per tant encara tindrà possessió el conjunt de Badalona. La falta de Courtney Thompson és la segona d'en Courtney. Tirs lliures per Roy Tarpley, dèiem que el millor notador de la penya era Ferran Martínez amb 14 punts, un home que està fent valer la seva experiència, ja que, com deia abans en Pere Ferreres, aquesta és la tercera final a 4 que juga Ferran. Una amb el Barça i aquesta és la segona amb la penya. Els llançaments lliures per Tarpley. Jugada d'un més un, ha anotat el primer. Era tot just el primer que llançava. 9 punts Tarpley en aquest partit fins ara. El segon també l'ha transformat. Marcador 36-39. Probablement assistim a la darrera jornada, a la darrera jugada d'aquesta primera meitat. Thompson juga amb Smith, llença de 3, Smith ha clavat el triple, acaba la primera part, amb empat a 39, ha pogut clavar un triple extraordinari Mike Smith. Quin moment que ha elegit el novaiorquès Mike Smith per aconseguir el seu primer triple, el segon triple de la penya en aquesta primera meitat, i després de la penya que ha arribat a perdre per 8 punts, ha aconseguit redreçar una miqueta el rumb i amb aquest darrer triple, aquí veieu la repetició d'aquesta darrera jugada, amb aquest triple s'ha aconseguit l'empat a 39, que és el resultat amb el que es marxarà al descans. Temps a descans encara al pavelló de la mà d'Elias, 10.000 persones presenciant aquesta gran final de la Lliga Europea 1994, 39-39 el resultat del descans del partit que juguen Olympiacos i 7-Up Joventut. Hi ha gent de Cerdanyola, de Lleida, de Tortosa, de Sevilla. S'havia especulat fins i tot avui amb la presència de Stoikovs. José Miguel Recondo ha preparat la festa d'avui, confiat en la victòria de la penya. El pare de Juan Morales, molt optimista, més que Istanbul, ha pronosticat la victòria de l'equip de Badalona. Seguidors i seguidores incondicionals de l'equip com Helena, cosina de David Serra, jugador del Lajisa Gijón. Poca gent, però ferma, la que avui s'ha reunit aquí al pavelló de la mà d'Elias en aquest partit, al que ha assistit fins i tot el president del Comitè Olímpic Internacional, com veia les imatges, Joan Antoni Samarang. David Esser, del comissionat de la NBA, també és al pavelló. I recordem-ho, el president de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pujol, acompanyat del senyor Josep Lluís Vilaseca, del president de la Federació Espanyola de Bàsquet, Ernesto Segura de Luna, del president de la Lliga ACB, Eduard Portela, i d'una gran quantitat de personalitats que no han volgut perdre's aquest gran espectacle esportiu quan la segona part és a punt de començar. Al final dels primers 20 minuts, empat a 39, el 5 de la penya, Tomàs Jofresa, Mike Smith, Courtney Thompson, Ferran Martínez, Jordi Villacampa, el 5 del conjunt d'Olympiacos, Milan Tomic, Giorgos Sigalas, l'home que té la pilota a les mans, Zarko Paspai, Panayotis Pasulas i Roy Tarpley. Ferran ha fet la primera falta personal d'aquest segon temps, l'home que amb 14 punts ha mantingut un to d'extraordinària dignitat a la primera part per l'equip de Badalona. Ha fet ara la seva segona falta personal sobre Paspai, el màxim anotador del primer temps amb 15 punts. La veritat és que per incrementar l'avantatge al jugador montenegrí d'Olympiacos, no ha pogut anotar el primer llançament lliure, busca de fer-ho en el segon intent. La veritat és que li agrada molt a Zarko Paspai, l'home que teniu a les imatges, a jugar a prop, molt a prop de la cistella d'un 15 punts. Ara no ha pogut obrir el marcador en aquesta segona meitat, però la veritat és que Paspai en la posició de pivot baix, ell és un aleal, però està sempre movent-se molt a prop de la posició de pivot baix,
fa sempre molt de mal al seu defensor. Bona jugada de Thompson per Villacampa. Extraordinària l'assistència cap a Villacampa, que ha pogut aconseguir el primer bàsquet del segon temps, avantatge de 2 punts pel 7-up Joventut. A la primera meitat la màxima diferència favorable a la penya havia estat de 5 punts. Aquest és el primer avantatge des de fa molts minuts del conjunt de Badalona. No ha notat Fazulas, no podia començar millor el segon temps per l'equip de Badalona. El contraatac, Tomàs Jofrés ha posat la directa, ha buscat la jugada personal i ha forçat una personal de Tomic, dorsal número 11 de l'equip d'Olympiacos. És la segona de Milan Tomic. Pilota de banda pel conjunt de la penya per Mike Smith. Aquí veieu la repetició de la falta personal de Tomic quan ja premia l'accelerador Tomàs Jofresa. Smith ha canviat cap a Thompson. Un altre cop el canvi de banda cap a Mike Smith, intentant superar el marcatge de Paspall. No ha pogut llançar Ferran, perquè han assenyalat 3 segons en zona al conjunt de Badalona. 5 pilotes perdudes per la penya, 3 pilotes perdudes pel conjunt d'Olympiacos. Només un bàsquet en joc en aquesta segona meitat, de la que portem 1 minut i 10 segons. Thompson defensa Tarpley, la pilota arriba a Paspall, vigilat ara per Ferran, no ha pogut anotar Paspall, però si ha pogut fer-ho Fazulas, aconseguint d'aquesta forma empatar a 41. El gran problema de la penya no està sabent tancar el rebot. Aquí s'ha pogut veure en aquesta jugada quan Fazulas ha agafat un importantíssim rebot d'atac. Juga Villacampa, davant d'ell Cigales. La pilota per Tomàs Jofrés, assenyala amb el puny esquerre la jugada d'atac de l'equip de Badalona, jugada d'atac estàtic. Jofrés ha connectat amb Ferran, el tema meva amb Tomàs, la penetració de Tomi ha sortit com una moto Tomàs en aquest segon temps. Ferran ha esgotat la possessió al límit del temps, no ha pogut anotar el rebot ha anat, de fet la pilota ha anat directament a les mans de Tarpley, que ha jugat amb comoditat per Tomic. No s'havia adonat Ferran que s'estava esgotant el temps de llançament, ha fet un atac molt llarg. El conjunt de Badalona i a punt ha estat Ferran de menjar-se aquesta pilota quan ara hi ha un llançament exterior triple de Yorgos Cigales. La pilota no ha tocat pràcticament ni el ferro, però Cigales ha provocat la falta personal del dorsal 8 de la penya, Jordi Villacampa. És la segona falta personal del capità de la penya i tindrà 3 tirs lliures Yorgos Cigales. Llançava de 3 Cigales. Ho veiem en aquesta acció repetida. Per tant, els 3 llançaments que comentava Ardés Rivera, de moment el primer no ha entrat. Cigales ha fet 7 punts a la primera meitat, ha anotat un triple. Aquí heu vist sobreimpressionant la seva estadística, 7 punts, ara té oportunitat de 3 llançaments. El segon sí la nota Yorgos Cigales, un jugador molt jove, va ser medalla d'argent a l'Europeu Júnior de l'any 92 amb la selecció de Grècia, i l'any passat va ser internacional també amb la selecció absoluta i va ser amb Grècia quart de l'Europeu d'Alemanya. Ha anotat els 2 darrers dels 3 llançaments lliures que ha tingut opció, ha donat avantatge de 2 punts, per tant, Cigales a l'equip d'Olympiacos. Quan juga Villacampa amb Ferran, màxima intensitat a la pista, al pavelló de la Madalia. 10.000 espectadors presenciant aquesta final de la Lliga Europea 1994. S'aixeca Tomàs i anota de 2. S'ha aixecat Tomàs Jofresa i ha anotat de 2. Mantenim el 100% dels bàsquets de 2 Tomàs Jofresa. El partit empatat un altre cop. Ha acabat la primera part amb empat a 39, hi ha hagut empats a 41 i ara a 43, però la penya recupera una pilota important. Hi ha hagut una falta personal en atac. La tercera falta personal de Cigales. Aquí el teniu, el dorsal número 5, l'home que persegueix Villacampa. Seria importantíssim que Cigales es carregués de faltes i marxés a la banqueta, eliminat per 5, ja que està donant molts problemes al capità de la penya, Jordi Villacampa. Ha estat a punt de llançar Tomàs Jofresa de 3. Ho ha pensat 2 vegades en aquesta oportunitat. Ha preferit continuar la jugada per Smith. Bon moviment de Ferran. I el bàsquet que aconsegueix el pivot de Santa Coloma. Sembla que està jugant una miqueta més fluid, més pres d'idees al conjunt del 7-up Joventut, que es torna a avançar de 2 punts en aquests començaments de la segona meitat. Tenen ganes els jugadors i els tècnics del 7-up Joventut d'aconseguir per Catalunya la primera Copa d'Europa del bàsquetbol, quan Cigales ha fet jugada personal sobre la línia. Ha aconseguit anotar i empatar, en aquest cas a 45, el quart empat d'aquest segon temps. I el bàsquet de Cigales ha estat mercès al rebot d'atac, un nou rebot d'atac, i ja en duen 11 rebots d'atacs als jugadors de l'Olympiacos. Aquesta faceta està de vigilar, la del rebot. Paspall vigilant Smith, Smith ha pogut jugar amb Thompson no ha pogut anotar, no ha pogut capturar el rebot tampoc Ferran, ha estat per Fazulas.
que ha jugat per Tomic. Tomic ha pogut ara anotar a dos, no ha trobat l'oposició de la defensa del 7-Up Joventut. Guanya a 2 Olympiacos a 15:53 per l'acabament del maig. Milan Tomic és, de fet, el base titular del conjunt d'Olympiacos, tot i que a la primera part ha sortit Bakatsias. El que passa és que Tomic es va lesionar a principi de temporada i en alguns partits Bakatsias va haver de ser el titular de l'equip, quan ara els àrbitres Cazzaro i Virovnik han assenyalat una falta personal en atac del conjunt del 7-Up Joventut. Importantíssima falta perquè és la tercera d'en Tomàs. Quina falta tan incòmoda aquesta pel conjunt del 7-Up. La cridòria és impressionant. Al pavelló de la Magalías es prepara Rafael Jofresa a la part inferior de les seves imatges. Substituirà el seu germà Tomàs. Paspa llegat ara un llançament còmode en la posició des d'aquest Paspa i no acostuma a fallar. Però en el rebot posterior Thompson ha fet la seva tercera falta personal i ara ja es compliquen les coses per l'equip del 7-Up. A més, s'estan complicant molt perquè no acaben de saber tancar el rebot els jugadors de la penya. Ara, com deia en Pere Ferreras, es fa efectiu el canvi. Tomàs marxa a la banqueta. Aquí veieu a Zelko Obradovic, Josep Maria Izquierdo, els dos entrenadors parlant amb Jofresa. Ha sortit Rafael a la pista i la penya ha de tancar el rebot. El que passa que, clar, és fàcil dir-ho, però davant tenen homes com Tarpley, 2-10, Fazulas, 2-13, i aquest home, Paspa, i 2-7. Un home no val al bàsquet i passes. Ara, però, Namadí no m'ha costat fer tot i bé, però en aquest cas ha perdut una nova pilota Paspa. Marca la jugada Rafael Jofresa, que ajuda amb Ferran. No ha arribat Villacampa i la pilota s'ha perdut fora per allà a fons després del passi de Thompson. Veiem els aficionats d'Olympiacos que s'han desplaçat fins a Israel per presenciar aquesta Final Four, aquesta final a 4. La seguretat, ja ho havíem comentat, era la gran preocupació de la FIBA. Tel Aviv ha patit una autèntica invasió grega, però de moment al pavelló de la Magalías, concretament al pavelló de la Magalías, encara i afortunadament no s'ha registrat cap incident amb els aficionats. Segona falta personal de Rafael Jofresa. Atenció a aquesta dada, 2 faltes Rafael, 3 en Tomàs. Els bases de l'equip de la penya s'estan carregant de faltes. Encara resten molts minuts per acabar aquesta final. 14:50, 14 minuts 50 segons. El resultat és 7-Up Joventut 45, Olympiacos 47. Juga Cigales amb Tarpley, el llançament de Tarpley, la pilota al cèrcol, no ha arribat el rebot Fazulas, el rebot ha passat de volada i ha anat a parar directament a les mans de Rafael Jofresa, que pot iniciar la jugada d'atac estàtic del 7-Up. Juga amb Ferran. El marcador 45-47. Seria important aconseguir ara el bàsquet, però Smith li ha donat la pilota a Milan Tomic. La veritat és que Smith està tenint molts problemes, no tan sols tractant de defensar Paspa, sinó també a l'hora d'atacar, ja que Paspa li treu 8 centímetres, i això és un problema per Mike Smith, que potser ha sortit una miqueta pressionat, sabedor de la responsabilitat que tenia de defensar a Paspa. No ha pogut culminar una jugada que hagués estat extraordinària Ferran. I es manté l'avantatge de 2 punts per Olympiacos. Quina gran anticipació defensiva de l'Smith, que ha jugat amb Jofresa. Villacampa amb el control de la pilota. Gran anticipació defensiva de Mike Smith, que ha proporcionat aquesta recuperació de pilota. Tornarà Morales per l'equip de Badalona. Juga Ferran de moment a la pista. És Smith qui té el control de la pilota. Jofresa juga amb Thompson. Thompson ha connectat amb Ferran i Ferran ha fet la personal en atac. Una miqueta rigorosa aquesta falta, la tercera. Atenció, importantíssima la tercera falta personal de Ferran. Tot just quan era preparat el canvi. Morales anava a sortir el parquet i ara marxa. No marxa finalment Ferran. És Courtney Thompson l'home que marxa a la banqueta. Però la veritat és que les coses s'han complicat. La tercera falta personal de Ferran i a més en atac. És la tercera falta en atac que li xiulen a la penya. Juga Tarpley, llença Tarpley, no ha pogut anotar tampoc en aquesta oportunitat. Quin rebot que ha capturat per hora el nord-americà. Ha aconseguit augmentar 4 punts l'avantatge de l'Olympiacos. No hi ha manera de tancar el rebot, no hi ha manera d'agafar un rebot sota el propi cèrcol. El conjunt de la penya està veient com una i altra vegada bé Roy Tarpley, bé Fazulas, bé Paspa i estan tenint segones i terceres oportunitats de llançament. Villacampa, el llançament no ha pogut transformar. Bon rebot de Villacampa, però que ara sí aconsegueix una jugada que hauria de
capturat un extraordinari rebot Villacampa. Ha aconseguit anotar el bàsquet i li ha tret la segona personal a Roy Tarpley. Veiem l'acció repetida. El rebot a les mans de Villacampa. Contra tauler, anota el capità de la penya i força la segona personal de Tarpley. Llançament addicional per Villacampa. Llença Villacampa, la pilota no entra. 47-49, guanya de 2 Olympiacos. 12-45 per l'acabament del maig. Jordi Villacampa, 11 punts. Ferran Martínez, 16. Pel que fa al conjunt de l'Olympiacos, Darko Pas pel 15. Encara no ha notat en aquesta segona meitat. Una bona pilota recuperada per Jofresa. La penetració amb l'esquerra de Zapata, boníssima del capità de la penya. 13 punts. Villacampa i el que és més important, un nou empat al marcador. Olympiacos 49, 7-Up Joventut 49. Estan suant la cancel·lada dels jugadors del 7-Up Joventut. Bufa Villacampa. Després d'aconseguir empatar de ben nou el partit. Juga Cigales amb Fazules. I aquest amb Tòmic davant d'ell Jofresa. 8 segons només de possessió, ha de prendre la responsabilitat com no pas pel que no ha pogut anotar. Bon rebot de Morales, extraordinari Juan Morales. Encara no ha notat a la segona meitat Darko Pas, veiem. Marca jugada Jofresa, la penya juga per agafar avantatge en el marcador quan es prepara Tomàs Jofresa a la cadira de canvis. Villacampa ha jugat amb Ferran, la jugada continua per Jofresa. Agafa un altre cop en Ferran, que llença de 3, la pilota al cèrcol, no ha arribat el rebot Morales, controla Cigales. Tòmic juga amb Tarpley per l'equip d'Olympiacos, a mitja volta de Tarpley, la pilota que no entra, bon rebot de Ferran. La veritat és que les darreres accions han estat més a la guaita del rebot defensiu, tant Ferran com Morales. A més, no han entrat el llançament de Tarpley ni de Paspai, que no ha notat encara en tota la segona meitat. Atenció, perquè ja pràcticament portem 9 minuts de segona meitat i Paspai s'ha quedat clavat en els 15 punts de la primera, i aquesta accionada positiva pel conjunt de Badalona, que està atacant per tornar-se a col·locar al capdavant al marcador. Els passes li han jugat una mala passada ara al 7-Up Joventut. Olympiacos recupera el control de la pilota, Ferran marxa a la banqueta per l'equip de la penya. En el seu lloc entre Tomàs Jofresa ha estat un doble canvi perquè Villacampa també ha marxat a la banqueta i ha tornat Thompson. De fet, Thompson és qui ha substituït a Ferran, lògicament. I per Villacampa ha entrat Tomàs Jofresa. I per cert, una dada, l'home que ha entrat substituint Roy Tarpley du el dorsal 14 a l'esquena. Segons l'estadística que ens havien facilitat abans de començar el partit era Limniatis, però no. Mirant-li el genoll, veiem que és Dragan Tarlac, el serbi nacionalitzat, que va ser operat de lligaments creuats al genoll en començar la temporada i que ha sortit a pista amb un dorsal que no és el que correspon amb el que ens havia facilitat l'organització. De fet, s'havia especulat amb l'absència de Tarlac a Tel Aviv. Es deia que els metges l'havien descartat. És un jugador que realment no ha jugat aquesta temporada, que té problemes amb els lligaments del genoll, i era aquesta la causa que l'havia de retenir, segons que comentaven les informacions mèdiques d'Atenes a la capital grega. No ha estat així. I Tarlac és a la pista ara mateix amb l'equip d'Olympiacos. Quina pilota ha perdut la penya, un camp enrere absolutament innocent. Una pilota s'havien passat els dos germans Jofresa, novena pilota perduda per la penya i oportunitat de tornar a posar-se al capdavant al marcador pel conjunt d'Olympiacos. El partit és empatat a 49. A l'espat, la igualada la de fet Tòmic, a 10-10 per l'acabament del partit, 49-51, ha tornat a agafar avantatge de 2 punts Olympiacos i ha marcat jugada d'atac estàtic Jofresa. Rafael, que ha jugat amb el seu germà Tomàs, aquest per Morales, jugant encara fora del perímetre. Smith, interior per Thompson, davant d'ell precisament Dragan Tarlac. El ganxo de Thompson s'ha trobat un barret impressionant i Olympiacos juga per aconseguir un parcial de 4-0. Paspa ja connectat amb Tarlac i Tarlac ha agarrat un bàsquet incomprensible, però ha aconseguit anotar i a més treure-li una nova falta personal al 7-Up Joventut. Doncs podia haver anotat a la primera Tarlac, perquè ha tret un profit de la jugada increïble. Ha errat a la primera acció, ha recuperat el rebot, aquí ho veureu. Està dominant el rebot d'atac al conjunt d'Olympiacos. I a més, no tan sols ha aconseguit el bàsquet, sinó que ha carregat en falta personal el seu defensor en el moment que a 9:37 va arribar al final d'aquesta gran final de la final a 4 de Tel Aviv amb el resultat 49-53 per Olympiacos. Ha demanat Zeljko Obradovic el primer temps mort.
Escondí el microfilm. Se llevaron el coche y empezaron a buscarlo. ¿Qué coche? El nuevo Citroën ZX Code. ¿Y después? Descubrieron el eje trasero autodireccional. Se distrajeron y escapé. Citroën ZX, desde 1.440.000 pesetas. Obradovic encara conversant amb els seus jugadors. Es desfà la rotllana en el moment en què s'esgota el test mort que ha demanat l'entrenador serbi de l'equip de Badalona. Veieu l'anotació, Paspa i 15 punts, però tot fet de la primera meitat. Pel que fa al 7-up, 16 punts. Ja és el millor anotador del partit, Ferran Martínez, amb una estadística del 54% d'encert en el llançament de camp. Ara sí han canviat ja la sobreimpressió, ja no posen Limniatis, és Tarlac. No ha notat l'addicional, per cert. I aquest és el marcador, Olympiacos 53, CBNAP Joventut de Badalona 49. Juga Smith per Jofresa. Morales tracta de fer passada cap a Smith, no ha pogut anotar, quina llàstima. Hauria estat una jugada probable de 3 punts, perquè els àrbitres han xiulat la personal sobre Mike Smith, dorsal número 15 del 7-up. Veiem l'acció repetida, Smith juga avui sense màscara, ja ho va fer-ho així dimarts, però encara, ens comentava Mike, encara té problemes respiratoris. Ha carregat la quarta falta de Dragan Tarlac i s'ha produït un canvi a la penya. Ha marxat Rafael Jofresa, ha tornat a pista Jordi Villacampa, quan Mike Smith, que és un home pràcticament infal·lible des de la línia de tirs lliures, ha errat ara un tir lliure. 0-1 l'estadística de Mike, del jugador novaiorquès de la penya, que es va nacionalitzar espanyol, però que a la competició europea encara juga com a estranger. Els dos estrangers de l'equip d'aquest home, Zeljko Obradovic, són el mateix Smith i Courtney Thompson. Per Smith aquesta és la seva primera final a 4. I ara sí que ha pogut anotar el llançament lliure i ha deixat el marcador 50-53 favorable a Olympiacos. A Istanbul Smith no va jugar perquè aleshores els americans eren en Courtney i Harold Presley. Thompson defensa Dragan Tarlac, que ha estat a punt de perdre la pilota. Encara ara ha pogut passar finalment cap a Milan Tomic. Davant d'ell Tomàs Jofresa, l'obertura i la continuació de jugada cap a Tarlac, que ara ha fet la personal. La cinquena. En atac, una personal importantíssima. Sí, perquè és el primer jugador eliminat del partit i encara resten 8 minuts i 52 segons per acabar aquesta final. Aquesta és una dada important perquè així Tarpley i Fazulas no tindran recanvi a l'hora de fer rotacions i de descansar. Per tant, ja Tarpley i Fazulas hauran de jugar fins al final. I aquí s'ha vist la repetició clara, s'ha desempallegat de Courtney Tarlac utilitzant el colze i el primer jugador eliminat del partit és Dragan Tarlac. Els 3 punts d'avantatge encara per Olympiacos quan juga Mike Smith. 10 segons de possessió per l'equip badaloní. Villacampa connectat amb Ferran, que pot llançar de 2. El salt espectacular de Mike Smith, oportuníssim, fa aixecar la banqueta del 7-up. Ha anotat Smith el seu 6è punt. Ha volat Smith i ha tornat a situar la penya a un punt d'Olympiacos. Però en directe acaba de clavar un triple Cigales impressionant. Aquí veieu, per uns instants s'havien apropat a un punt al conjunt del 7-up, el triple de Cigales. La veritat és que tothom en les hores prèvies d'aquest partit ha parlat de Paspa i de Tarpley i de Fazulas, del mateix Ioannidis, però de Cigales ningú no en parla i és un home que fa moltíssima feina. Ara juga tranquil·lament aquesta acció ofensiva, aquest atac posicional. Tomic cap a Tarpley. Cigales ho fa amb Fazulas, perdó, amb Paspa, i la pilota ha tornat a la demarcació natural de Tomic, que deixa la pilota per Fazulas. El mateix Tomic ha hagut de llançar perquè el temps s'esgotava, però aquest rebot de Paspa era un rebot d'Hort que afortunadament no ha tingut conseqüències negatives pel 7-up. Mike Smith s'ha quedat protestant als àrbitres de que l'havia fet falta personal Paspa en l'intent d'agafar el rebot d'atac. En qualsevol cas, la jugada finalment ha acabat la pilota a les mans de la penya
que perd de 4 punts, 52-56, el màxim desavantatge en aquesta segona part. A la primera part havia arribat a perdre fins i tot de 8. Juga Tomàs. La pilota mal dirigida, la recupera en defensa Olympiacos, es desespera Obradovic i li diu a Rafa Jofresa que s'aixequi de la banqueta perquè serà la pròxima substitució del Sevenap. I la quarta d'en Tomàs, això sí que complica molt. L'home que va trencar els esquemes ofensius del Barça a la semifinal, aquí el veieu, marxa desesperat a la banqueta. Ivan Corrales, Morales, Dani Pérez, tots en peus, donant ànims. Tomàs Jofresa, el mateix Obradovic li diu que segui, que es tranquil·litzi. Però la veritat és que 4 faltes personals pràcticament hipotequen la seva participació en el futur d'aquesta segona meitat. Llàstima aquesta personal de Tomàs Jofresa. Aquest home que admira la gent, que contempla el món amb preocupació i coratge. I a qui no li està fent justícia aquesta final de la Lliga Europea 1994. Tomic, de mica en mica va omplint la pica del seu marcador de punts, ja en du 10, 60% d'efectivitat per aquest jugador nascut a Sèrbia, nacionalitzat grec, al igual que Parlac. També tenen un altre nacionalitzat aquests grecs, és Branko Nakic, és croat en aquest cas. I no tan sols contents de tenir aquests 3 jugadors, doncs a sobre tenen potser el millor americà que juga a Europa, Tarpley, i un dels millors jugadors europeus, Paspae. Marcador 52-57 per Olympiacos. 6 minuts i mig per l'acabament del partit. Villacampa marcat en tot instant per Cigales, tret d'uns instants en què va agafat Bacàtzias. És Cigales qui està davant de Villacampa, s'esgota el temps de possessió, ha de llançar la desesperada Villacampa, tampoc ha pogut fer un bon llançament Smith, no han sabut ara seleccionar bé els llançaments dels jugadors de la penya. Estava reclamant Villacampa que li fessin un bloqueig per poder llançar bé, ara però bona anticipació defensiva de Mike Smith, que ja li ha pres la mida Darko Paspal. I veurem ara si la penya aconsegueix bàsquet en aquesta jugada. Aquestes comencen a ser ja importants pel devenir del partit, ja que resten 5 minuts i 50 segons i el conjunt de Badalona perd de 5 punts. A punt de perdre la pilota la penya, ha jugat amb intel·ligència Smith, però ha esperat que vingués Rafael Jofresa, llença aquest tir exterior Ferran, encara el rebot pel mateix Ferran, no llença de 3 ara Smith, estan bloquejats els jugadors del 7-Up en aquests instants al maig. 5:52 per l'acabament del partit, 5:28 per l'acabament del partit. Villacampa llançat de 3, obstaculitzat per Cigales, moments de desconcert a l'equip de Badalona. La veritat és que en aquest moment l'MVP del partit, el jugador més valuós d'aquest partit és Cigales, està donant-li bufetades a Villacampa fins al carnet d'identitat, els àrbitres no ho veuen i a més Cigales a sobre està anotant, du ja 14 punts. És pilota per Olympiacos, tot i el salt a l'hora de Smith i Ferran. Encara disposarà de 10 segons de pures d'Olympiacos quan torna al parquet Bacàtzias, substituint un desgastat Cigales després de l'esforç que ha fet en el treball que comentava Arter Riveras. S'està esgotant el temps pel conjunt de l'Olympiacos, semblava que havia trepitjat Bacàtzias, la pilota la recupera la penya, encara oportunitat de la penya, entrem ja en els darrers 5 minuts d'aquesta gran final, de la final a 4 de Tel Aviv, i el conjunt del 7-Up està perdent 52-57. Juga Smith per Ferran, veurem qui és l'home ara que pren la responsabilitat de llançar l'equip del 7-Up. La pilota la controla Jofresa, potser el millor que podia passar en aquests instants. Aquesta personal tercera de Tomic, que ha ensenyat als àrbitres Stefano Casaro, l'italià, i Roden Viromnik, l'àrbitre israelià d'aquesta acció que veiem repetida, la personal de Tomic sobre Rafael Jofresa. La veritat és que tota la tranquil·litat que s'ha respirat a la concentració de l'Hotel Moria, plaça de Tel Aviv, la concentració de la penya no s'està veient avui en el parquet, és realment, Pere, com t'has dit abans, els jugadors estan bloquejats, estan acusant moltíssim la pressió que representa guanyar el primer títol de campió d'Europa per un club català. Juga Villacampa, encara el triomf és possible, però per l'equip de Badalona. Ferran no ha tingut fortuna ara a l'hora d'anotar el bàsquet. Deia Mike Smith aquests dies que Istanbul 10 estava al costat del Partizà i que va ajudar Georgievic i que aquest cop estaria amb la penya. La veritat és que el component de la sort sempre important al món de l'esport de moment no està mostrant-se del costat del 7-Up Joventut avui. Ha agafat una miqueta d'oxigen Giorgos Cigales i vinga, som-hi.
de nou a la seva tasca de defensar Jordi Villacampa, i Ferran, realment un dels homes més sencers en el partit d'avui. 9 rebots, una assistència, 46% d'efectivitat en llançament i 16 punts, però quin moment, Ferran, per a rom tir lliure. Pesa extraordinàriament la responsabilitat. Veiem Alexander Volkov a la graderia del pavelló de la Madalies, el jugador ucraïnès de Panathinaikos. Ferran anota el segon llançament lliure. 4 minuts i 9 segons per l'acabament del maig. La penya a 4 punts. Olympiacos 53-57. Guanya l'equip de Giannis Ioannidis. Tota la banqueta de la penya dempeus, animant els seus companys perquè veuen que s'acosten els moments transcendentals d'aquesta final. Tarpley amb dificultats, a punt de perdre la pilota. Faculas deixa per Tomic. Milan Tomic llença de 3. Aquest triple és mortal. Afortunadament per la penya no ha entrat el triple de Tomic. Ells no són extraterrestres, també estan patint la pressió que representa jugar a final. Atenció, perquè Olympiacos és el primer club grec de la història en entrar a la final de la competició europea. Ni l'Aris ho havia fet. Bona penetració de Villacampa, que s'ha endut la boina, i era aquesta una jugada molt important per apropar-se al marcador. I aquí teniu Cigales, que tracta de resoldre per si mateix, i el rebot atac que està destrossant el conjunt del 7-Up. Veiem l'acció repetida, la personal sobre Paspall, que ha anat per terra, s'ha caigut tot per uns instants. Però Paspall, aquest Paspall del segon temps no és el de la primera part, ni de bon tros. No ha notat encara, 6 rebots, 15 punts, però 15 punts fets a la primera meitat, quan realment ha fet una actuació de supercrack. Ara, però, mireu, arran tirs lliures, Ioannidis, que semblava que es treia la jaqueta com volent dir, me'n vaig a casa si Paspall erra tirs lliures. I el que dèiem, l'Olympiacos sembla que és el favorit, però la pressió també els afecta, com s'ha notat ara. Paspall realment no està responent a la segona meitat, i veient l'actitud dels jugadors grecs en aquest partit, també estan acusant molt la pressió. La veritat és que la penya té oportunitat de guanyar el partit. Ha d'aconseguir transformar aquesta jugada d'atac. Villacampa amb Thompson. La pilota per Mike Smith, li demana Villacampa. La pilota s'ha de llançar. De 3 no ha pogut anotar Smith. Quedaven 4 segons de possessió. S'ha vist obligat a llançar el novaiorquès. La veritat és que en qualsevol cas la penya no està executant cap sistema. Estan deixant que passin els segons una miqueta a la babalà i estan fent llançaments molt incòmodes. Hi ha molta pressió per tots els equips. Ningú se la vol jugar. I veurem què passa. 2 minuts i mig per acabar aquesta final. Tarpley ha perdut una pilota important, però sembla que ha rebut un cop Thompson en aquesta topada amb Tarpley, que li ha caigut materialment al damunt. Thompson aprofita per jugar-se el suor de la seva cara, del seu cos, mentre juguen també el suor del parquet del pavelló de la Madalies. Juga Rafael Jofresa. 2 minuts i 8 segons d'infart al pavelló de la Madalies. La final de la Lliga Europea 1994 és en joc. Juga Jofresa amb Ferran Martínez. Ferran ha d'obrir cap a Villacampa. Podia llançar de 3, ho pot fer. Villacampa llença i anota el triple Villacampa. Quina gran jugada del capità de la penya. Aquí veieu tota la banqueta celebrant que la penya s'ha col·locat a un punt. Era el tercer triple de 9 intents de la penya. Era el primer triple de Jordi Villacampa, que du 16 punts, un dels millors anotadors de la final. Faculas no pot superar Ferran, no pot anotar Faculas, ha de rebot per Ferran. La penya té una pilota d'or, una pilota que pot valer situar-se pel davant del marcador. S'ha de jugar amb cervell, s'ha de jugar amb serenitat, s'ha de jugar amb la màxima serenitat possible aquesta possessió. La penya és a un punt, un altre com d'Olympiacos, però ara la pilota és per l'equip de Selko Obradovic, per l'equip català, per l'equip de Badalona. Juga Jofresa, 5 segons de possessió. Algú haurà de llançar, no podrà fer-ho ningú de moment.
I la pilota encara serà per la penya, restant 2 segons. Quan a la pista Ioannis Ioannidis demana el seu primer temps mort. 1 minut, 9 segons per arribar al final de la final. TVN Joventut 56, Olympiacos 57, pilota per la penya, 2 segons per llançar. Tornem en un moment. Tantos kilómetros recorridos. Tantas noches sin dormir. Tanta música en directo. Has vivido tantas cosas. Pixlarios. Jugada de 2 segons per la penya, com a Munic 72. A la final a 4 de Tel Aviv. El servei davant del farà efectiu Mike Smith. Veurem quin sistema ha preparat Obradovic, l'entrenador del CDN, per resoldre aquesta incòmoda situació ofensiva per l'equip de Badalona. Només 2 segons de possessió per l'equip verd i negre. Com a 1 minut i 9 segons per l'acabament del maig. 56-57, guanya d'un punt Olympiacos, i el desplegament policial ha començat a prendre les posicions en aquest final de partit. Atenció al llançament de Smith. Servei de banda cap a Ferran, el triple. Ferran no ha entrat, bon rebot, però un rebot d'or de Villacampa. Un rebot d'or de Villacampa després de la gran llançament triple obligat, però, de Ferran Martínez. Aquest rebot pot no tenir preu, perquè encara el conjunt del TVN Joventut disposa d'una pilota. Està perdent de tan sols un punt, 56-57, el llançament que no el fa Smith, la pilota per Ferran. El llançament de Ferran, la pilota no vol entrar. La pilota no vol entrar, encara la recupera Smith. 40 segons d'infart. Thompson amb Villacampa, pilota per Rafael Jofresa, 22 segons de possessió. És un final d'infart, és un final d'infart. Déu es va aparèixer a Istanbul i va ajudar Djordjevic. Veurem què és el que passa avui a Tel Aviv. Smith juga amb Jofresa, 8 segons, llença, i anota el triple Thompson. Ha anotat el llançament Thompson, guanya la dos la penya, era un bàsquet triple de Courtney Thompson. Atenció, perquè resten 5 segons per acabar-se la final. El rellotge semblava que no s'aturava, el conjunt del TVN està guanyant de 2 punts, podria caure per fi el primer títol pel bàsquet català a la història d'aquest esport. A punt de perdre la pilota al conjunt del Olympiacos. Hi ha hagut falta personal, la quarta falta personal. El pavelló de la Madalia s'ha aixecat fins i tot per angústies del Paracanestro, perquè aquest final és autènticament d'infart i no és un tòpic. És un final d'infart el que vivim al pavelló de la Madalia a Tel Aviv en aquesta final de la Lliga Europea 1994. La penya guanya de 2, 59-57 després d'un triple sensacional de Courtney Thompson, i som a 4 segons i 8 dècimes només per l'acabament dels 40 minuts. Les coses estan així, a tot a punt de perdre la pilota Olympiacos després del grandiós, enorme triple de Courtney Thompson, el papi, que pot guanyar aquest partit. Pot haver donat la victòria al conjunt del TVN. Ara 1+1 pel conjunt d'Olympiacos després de la quarta falta personal de Mike Smith. Hi haurà 1+1 per l'estrella de l'equip, per Zarko Pasqual, que ha anotat 15 punts a la primera part i que no les ha vist quadrades en aquesta segona meitat. Si anota els dos, hi haurà empat, però encara 4 minuts per la penya per guanyar el títol. Avui Kikanovic, una llegendària estrella iugoslava, ha anat a desitjar-li sort a Obradovic, el seu amic. Kikanovic deia, Obradovic és un tipus amb sort. El treball compta, però és un tipus amb sort. Sembla que avui Obradovic ens tornarà a demostrar que això és possible i és així. No hi ha bàsquet a Pasqual, atenció perquè el rellotge pràcticament no s'ha mogut, tracta de recuperar la pilota, hi ha protestes perquè el rellotge no s'havia mogut, ara el llançament que no entra, i la penya campiona d'Europa, Tel Aviv, la penya campiona d'Europa, impressionant, la penya acaba de guanyar 59-57, el primer campionat d'Europa del bàsquetbol català
al llarg de tota la seva història. No havia pogut aconseguir el Barça en 3 ocasions, no havia pogut aconseguir la penya a Istanbul, i des de l'any 80 que el Real Madrid va guanyar el títol davant el Maccabi, 14 anys de sequera pel club de l'ACB i molts anys de sequera pel bàsquet català, que han quedat aixugats en un partit molt incert, realment gens poc pel que fa a l'aspecte tècnic, però d'una emoció que recordarem tota la vida. El triple de Courtney Thompson passarà a la història i la penya campiona d'Europa de la temporada 93-94. Fins i tot els aficionats del Barça, que s'havien desplaçat a Tel Aviv, han fet conèixer ara les banderes catalanes al pavelló de la Modalia per fer costat al conjunt de Badalona, el 7-Up Joventut, en un moment autènticament històric del bàsquet europeu. Com s'abracen Tomàs Jofresa i Željko Obradović. Com s'abracen Tomàs Jofresa i Željko Obradović al vell mig de la pista. Un Tomàs Jofresa que quan torni a escriure a l'Intrama, una nena hindú de 10 anys que va adoptar fa 2 anys i mig, podrà explicar-li què representava per ell guanyar aquesta Lliga Europea, aquest màxim guardó continental. És impressionant el que acaba d'aconseguir a Tel Aviv el 7-Up Joventut. Veiem el capità de la penya, abraçat al nostre company en les tasques informatives, Ciro López. El capità de la penya, Jordi Villacampa, un dels homes més feliços avui, quan Obradović va arribar a Badalona, va dir: no vull que ningú estornudi a Villacampa. Villacampa acaba contracte aquesta temporada. Fins i tot esportistes com Stoichkov deuen estar gaudint d'aquest moment de felicitat de Jordi Villacampa. Porta 13 anys Villacampa a Badalona, és el símbol d'aquest Joventut i li agradaria acabar la seva carrera basquetbolística a la ciutat de Badalona. A Jordi Villacampa, moment històric, moment pràcticament irrepetible, aquest en què Villacampa comença a celebrar de manera oficial la victòria a la final de la Lliga Europea 1994. La veritat és que a hores d'ara a Badalona deu ser una festa. Aquí ho teniu per fi, ho podem veure. Joventut de Badalona, un equip català campió d'Europa. Ens havíem quedat a la mel dels llavis. A Istanbul, a Munic, a Saragossa, a Ginebra, a París, a tot arreu. Ara per fi un equip català ha aconseguit el títol de campió. Quan als anys 30 un grup d'amics van pensar que hi havia una veritat emocional que únicament la ficció podia procurar i van fundar un equip que havia d'explicar l'ànsia de pertànyer al món fascinant de la cultura esportiva, la penya Spirit of Badalona. Poc podien pensar que un dia a Israel, el país on els límits sempre són presents, trencarien totes les limitacions i es proclamarien campions d'Europa. Avui, per Xavier Astruc, el soci número 1 del Joventut, ha de ser, imagino, un dels dies més feliços de la seva vida, també als seus 81 anys. Avui és un dia feliç per tot Badalona, per Catalunya. El Joventut és un club especial, agradi o no. La penya forma part del patrimoni badaloní. És un fenomen únic, irrepetible al nostre país. Badalona únicament és comparable a Europa amb Varese o Cantú a Itàlia. Badalona té una cosa que no es pot comprar amb diners, com recordava fa uns dies Alfred Julve, la tradició. Badalona ha sabut conservar el dia a dia i aquesta és una herència impagable que té la gent d'ara. A més, a partir d'avui, el Joventut passa la història que escriuen els campions d'Europa. La penya és l'últim heroi del bàsquetbol. Les dues cares de l'esport. Aquest és el triple que ha donat la victòria a la penya. Courtney Thompson ha destrossat el partit amb aquest llançament i l'home que havia de menjar-s'ho tot en aquesta final, el montenegrí Žarko Paspal, ha ret un 1+1 que ha provocat la derrota del seu equip. Somiarà Paspal tota la seva vida amb l'1+1 que ha errat. La cara dels seguidors de l'Olympiakos és la cara de tots els clubs que han arribat sempre a les finals com a favorits i que han tornat amb la cua entre cames, i la cara de l'alegria dels seguidors del 7-Up Joventut, dels 100 seguidors que hi ha aquí a Tel Aviv, ho diu tot. També les cares dels jugadors de la penya que realment saben que han fet història. Dani Pérez, Rafa Jofresa, Tomàs Jofresa, Ivan Corrales, Jordi Villacampa, Alfons Albert, Courtney Thompson, Toni Dawson, que encara que no hagi jugat també pertany a aquest equip, Morales, Ferran Martínez, Mike Smith i tot el cos tècnic encapçalat per Željko Obradović i Josep Maria Izquierdo. La penya campiona d'Europa a Tel Aviv. El treball fa oblidar la por escènica. Ho havíem comentat, ho havia dit Obradović. Quines cares de decepció d'aquests aficionats que no mereixen més comentari. La penya és el que importa. Catalunya buscava a Tel Aviv un campió europeu. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, s'havia desplaçat a Tel Aviv per ser al costat de l'equip de Badalona. Els jugadors marxen ja cap als vestidors d'un pavelló que serà sempre més un símbol per aquest equip català, per la penya, per un històric del bàsquet europeu.
Ferran amb el president del 7-Up Joventut, Lluís Conesa i Rafael Jofresa, celebrant al vell mig del parquet del pavelló de la Mà d'Elies també aquesta esperada Copa d'Europa. La satisfacció d'un triomf important, d'una victòria importantíssima, d'un èxit inoblidable, la que representen jugadors, tècnics i seguidors del 7-Up Joventut avui dijous 21 d'abril del 1994, una data que passa a la història del bàsquet de l'esport català. A les 10 de la nit d'aquest dia, el conjunt del 7-Up Joventut s'ha proclamat campió d'Europa. Aquí veieu Josep Maria Izquierdo, Zelko Obradovic, abraçat amb el president de la penya, Lluís Conesa. Què es deu viure en aquests moments a Badalona, una ciutat que és el bressol del bàsquetbol a Catalunya i que realment deu estar en aquest moment als seus carrers envaïts de banderes verd i negres per tal de celebrar aquest títol. La veritat és que avui aquí a Tel Aviv, a l'altra banda de la Mediterrània, la penya ha demostrat, com diem a Catalunya, que la feina ben feta no té fronteres. Intenten aixecar els jugadors de la penya Obradovic, el seu entrenador, que es resisteix tot el que pot. Hem de recordar que el 7-Up Joventut farà nit avui a Tel Aviv i que es desplaçarà demà fins a l'aeroport del Prat a Barcelona, demà a la tarda. Per tant, seria un bon moment per acostar-se als seguidors vertinegres a l'aeroport de Barcelona a rebre l'expedició del 7-Up Joventut. La penya s'ha proclamat campiona d'Europa aquesta final de la Lliga Europea 1994. Les cares de satisfacció dels jugadors parlen per elles mateixes.